estem a Can Tintoré, a Gavà, i estem fent el 9è torneig de softball indoor. Consisteix en una trobada al final de temporada entre tots els equips que n'hi ha de Barcelona i província. Avui n'hi ha 160 jugadores i jugadors i n'hi ha 8 equips. És un esport que porta molts valors, per exemple, el treballar en equip. Són 9 jugadors que juguen a la vegada i tots són importants per poder aconseguir la victòria. També porta valors de competitivitat, valors de treballar, de constància. El béisbol és un esport que s'ha de fer tots els moviments mils i mils i mils de vegades, per tant necessitem que els nens siguin constants en totes aquestes tasques. És difícil, sobretot aquí a Espanya, perquè a la televisió és quasi impossible veure un partit de béisbol. No sé que t'agradi molt i t'hi vulguis ficar per internet, és difícil veure un partit de béisbol aquí, però això és el que diferencia els nois que els agrada i els que no, els nois aquests que busquen, tenen els seus ídols als Estats Units, segueixen les grans lligues americanes, aquesta és la diferència entre els nens que els agrada el béisbol. El que més m'agrada del softball és jugar de shortstop i batejar. Quan veus un dur, algú que no sap, no l'agafa, però passant els dies ja l'agafa. I per practicar-ho tens que esforçar-te i quan ho fas bé sembla fàcil i ja està, i així fa son. M'agrada molt el softball perquè és molt divertit, quan vens del col·le i vens molt cabrejada de tot això, et desfogues i també és un joc amb equip, llavors et dona molta confiança. Jo he començat des dels 5 anys, porto, i m'ha ajudat molt perquè abans tenia molta vergonya i tot això, i llavors m'ha ajudat molt. La meva relació amb els companys és molt bona, però en relació amb el camp és més sèria, però ens ho passem molt bé. És una experiència una mica diferent a lo que és un camp gran, és molt més dinàmic, molt ràpid, les jugades són més ràpides i per tant és més emocionant. Un camp gran al final és més divertit perquè no és complet, però quan té una durada tan curta les emocions exploten més ràpid. Nosaltres, tant si guanyen com si perden, després parlem amb ells i reforcem els aspectes positius que han fet i mirem de resoldre els aspectes negatius o el que cal corregir. És important treballar els valors en l'esport perquè els nens creixin i es desenvolupin com a persones i com a jugadors. M'agrada molt conèixer amics perquè quan vaig arribar aquí no coneixia res i després vaig conèixer molts amics. Deixo els guants, el bat, fins i tot els guants a les mans perquè no es faci mal a l'hora de batallar.